tarda. Amb aplaudiments i entre llàgrimes, la plantilla d'Iberboa rebia aquest dijous a la tarda el comitè de vaga que tornava a la planta situada a la C14 després d'hores de mediació al Departament de Treball. L'alegria es desfermava en conèixer que s'havia arribat a un acord, que cobrarien el que l'empresa els deu i que havien aconseguit el que volien després de 4 dies de vaga total. I havia donat suport tota la plantilla provocant l'aturada total de la fàbrica de cartró. Els conflictes són necessaris i sobretot quan s'arriben a bon port. Crear un conflicte no tenim de tindre por de fer aquests conflictes, perquè al final hi guanyem tots. Hi ha guanyat l'empresa, hi ha guanyat la plantilla i tota la part social que està un altre cop tan unida enfrontarà amb molt força aquestes hores de producció. Segons l'acord, a partir del gener els treballadors percebran l'augment del sou establert al conveni col·lectiu des del 2018 i que no s'estava aplicant. També cobraran els endarreriments a partir de 2021. Els treballadors estaven reclamant drets que el propi conveni col·lectiu els hi atorgava i l'empresa finalment ha entrat en raó i hem pogut arribar amb aquest acord perquè l'empresa ha acceptat i ha vist que realment teníem raó. També han aconseguit que l'empresa fes marxa enrere amb l'expedient temporal de regulació d'ocupació que s'aplicava des de l'estiu i també aplicarà compensacions. I ja fora de l'acord, els treballadors i també l'empresa han acceptat acatar les resolucions judicials que es dictin sobre les altres 4 causes obertes amb l'empresa per qüestions laborals. Ahora sí, a recoger todo el mundo.